Bon dia a totes i tots. Vull començar agraint als membres de l'anterior govern per la feina feta i en especial als meus companys que avui no hi són, en Marc Berneda i José Manuel Vilchez. Durant els darrers 4 anys hem treballat i ens hi hem deixat la pell. No ha estat un mandat gens fàcil, però ens sentim orgullosos de la nostra gestió, amb apostes valentes i necessàries, com el porta a porta, amb l'assoliment de fites tan importants com la nova escola, les filadores i propostes capdals per al futur que faran de la nostra vila un municipi saludable i viu, com la recuperació de la Riera, la peatonalització del casc antic, el pla d'hortes socials o el pla de teràpies assistides amb animals, entre d'altres moltes coses. Vull agrair també la feina i l'esforç del personal de l'Ajuntament, sense el qual hauria estat impossible gestionar el dia a dia i a la vegada tirar endavant els projectes de futur que s'han anat desenvolupant. El passat 28 de maig va estar mancat per un molt preocupant percentatge d'abstenció i volem agrair a totes les persones que van anar a votar, especialment a totes aquelles que ens van atorgar la seva confiança i fent possible que continuem tenint representació a l'Ajuntament. El vot fragmentat ha comportat un consistori molt repartit, que al nostre entendre obligava a pactar i consensuar per assolir un govern representatiu i fort. Per això, l'Assemblea Ciutadana Sentmenat creia convenient aconseguir un govern de majoria amb 8 regidors, encapçalat per Esquerra Republicana de Catalunya com a garantia de treball i que permetés a Sentmenat seguir avançant amb aquesta visió, ferms en aquesta convicció i enfront al resultat final d'un govern dèbil i de minoria, hem donat el nostre vot a l'alcaldia, a la Carme Torrents, que obté 6 vots front als 5 dels que formaran govern. L'Assemblea Ciutadana de Sentmenat és lluitadora, no ens espanta l'oposició, ja l'hem viscut. I com a lluitadores que som, seguirem treballant i veient per al nostre poble, fent oposició, fent proposició, fiscalitzant, defensant, promovent i reclamant tots aquells projectes treballats en els darrers 4 anys i que considerem importantíssims per al futur del municipi, exigint que es mantinguin els nivells de transparència i accions de bon govern assolits per l'anterior equip i es continuï avançant cap a objectius mediambientalment sostenibles i el compliment de l'Agenda 2030 per assolir la igualtat entre les persones i protegir el planeta. Finalment, moltes gràcies també als que formeu part activa de l'Assemblea per la vostra energia i força que ens fa ser especials i per la vostra confiança. També a tots els familiars, amics i simpatitzants per la paciència, per el suport, per estar en els moments fàcils i en els difícils com avui. Ha estat un orgull formar part de les decisions que han permès fer avançar Sentmenat i és un honor poder seguir representant el nostre municipi. Moltíssimes gràcies.